Bona tarda. M'escoltau? Sí. Bona tarda a tothom. Estem aquí nosaltres quatre per fer la inauguració de la 25a edició de la UIMIR, la Universitat Internacional Menorca Illa del Rei, que coincideix, de fet, amb el primer curs d'aquesta edició, Arqueologia del Paisatge, un recurs per entendre la relació entre patrimoni i territori. Nosaltres no ratllarem del curs aquest en si, ja ho deixam en els coordinadors i professors d'aquest curs, però m'agradaria, com a coordinadora científica de l'IME, donar-vos de tots la benvinguda, en els representants aquí institucionals que estan amb jo a la taula, alumnes, professorat, personal. I m'agradaria també aprofitar aquesta ocasió de la inauguració per posar en valor aquesta llarga trajectòria de la UIMIR, que ja arriba a la 29a edició, gràcies a un conjunt de factors, a la col·laboració institucional, i aquí tenim una mostra de les institucions que li donen suport, a l'elevada qualitat acadèmica, i també segurament ho podreu veure amb aquest curs, aquest serà un exemple, la bona gestió, i aquí també tenim personal de l'IME que ho fa possible, i la resposta de l'alumnat de Menorca. Volia fer un petit recordatori una mica de la trajectòria. Recordem que l'Ajuntament de Mo va ser l'impulsor ja 1996, o sigui que aquesta trajectòria és llarga, a partir de la concepció inicial de Carles Carreras Verdaguer, que era catedràtic de Geografia de la UB i membre de l'IME. Malauradament ens va deixar l'any passat, i de fet l'any passat la inauguració la vam dedicar a fer un homenatge a en Carles Carreras. Ell va ser qui va motivar en un moment inicial, en el batlle d'aquell moment de l'Ajuntament de Mo, a organitzar una universitat d'estiu a Menorca que concentrava durant uns pocs dies, a final de l'estiu, alumnat per totes les bandes del món i professorat, no només perquè puguin participar en cursos, sinó també aprofitaven per intercanviar coneixements i vivències en un ambient que volia ser distès i agradable. Aquest format va canviar. En aquell moment tenien ja el suport del Consell Insular, de la Universitat de Barcelona, del Govern de les Illes Balears, de la Universitat de les Illes Balears i la Universitat Jaume I, però el model va canviar, o sigui, el model docent també a les universitats va canviar, i en el 2010 vam passar amb aquest nou model que tenim ara, que són cursos repartits al llarg de l'any dirigits a la societat menorquina sobretot, no? Des de llavors, l'Ajuntament de Mo encara segueix sent impulsor, el Consell Insular de Menorca també, i des de llavors l'IME, l'Institut Menorquí d'Estudis, en som l'oficina tècnica, i per això mateix avui, i la majoria de cursos, us trobeu aquí a la seu de l'IME a Mo. La Universitat de Barcelona, la Universitat Oberta de Catalunya, la Universitat de les Illes Balears es van anar afegint en aquest nou format, en aquest nou projecte, amb un suport econòmic i acadèmic també indispensable, i de fet moltes de les propostes són d'aquestes universitats. I és en aquest format que hem arribat fins avui. Edició rere edició, la UIMIR s'ha caracteritzat per oferir cursos d'alt nivell universitari a la societat menorquina, amb un professorat de primer nivell, sobre temàtiques molt diverses i des d'una perspectiva sempre actual. Les recerques són actuals. Les enquestes ho demostren, i suposo que també avui ho podreu veure i us en passaran. L'alumnat sempre ha valorat molt positivament la qualitat dels cursos i n'estem molt contents, i també la seva gestió, i vull acabar la meva intervenció de fet agraint al personal de l'IME, a Clement Garcia, a Sònia Cintes i a Cristina Gomila, la seva professionalitat constant, dedicació, compromís i una estima també cap a la feina, i en concret cap a la UIMIR, que va molt més enllà del que es pot exigir damunt del paper. Moltes gràcies, i li passo la paraula a en Tiago Reurer. Ell és director insular de Cultura del Consell Insular de Menorca. Gràcies, Marta. Aquí és el micro. Bones tardes a tothom. Marta Jordi, coordinadora científica de l'IME, en Carlos Uller, com a regidor de Cultura i Educació de l'Ajuntament de Mo, i en Josep Maria Fullola, com a director de l'UIMIR. Assistents, benvinguts a la inauguració amb aquesta 29a edició de la Universitat Internacional de Menorca Illa del Rei.
Aquest any baix el títol L'arqueologia del paisatge, un recurs per entendre la relació entre patrimoni i territori. Es proposam aprofundir en el paper de l'arqueologia i el paisatge com una eina per comprendre la interrelació entre les societats i el passat i el seu entorn. Aquest curs ofereix una oportunitat única per analitzar com la investigació i la recerca arqueològica ens ajuden a interpretar el que és la història a través de l'estudi del paisatge. Les intervencions programades posaran en valor la necessitat d'una gestió eficaç i coherent amb el patrimoni i la cultura. A més, el desenvolupament de les nostres tecnologies en el darrer quart de segle ens permet explorar nous conceptes i estratègies de gestió del patrimoni, facilitar la seva protecció, valoració i difusió. Aquestes eines ens ajudaran a preservar el nostre llegat arqueològic i comprendre millor els vestigis de la societat més antiga. Aquesta edició té un enfocament especialment en el paisatge, com deia, i la seva rellevància en la candidatura de lo que és la Menorca talaiòtica, com a patrimoni mundial de la UNESCO que estan nombrant recentment. En aquest context, se debatrà la importància de la gestió del patrimoni arqueològic i com l'arqueologia també de paisatge pot contribuir a generar nous discursos sobre les comunitats passades. Des del Consell Insular de Menorca volem agrair a tots els organitzadors, docents i conferenciants el seu esforç per fer possible aquesta convocatòria un any més. Moltes gràcies i benvinguts. Donaria la paraula a Héctor Uller. Héctor no hi és, Carlos Uller. A Carlos Uller, perdoneu. Bones tardes a totes i tots. És un honor per jo, en representació de l'Ajuntament de Mo, donar-vos la benvinguda en aquesta inauguració de la 29a edició de la Universitat Internacional de Menorca i del Rei. En primer lloc, vull saludar i agrair la presència de tots els docents aquí presents, alumnat, el director de l'UIMIR, la coordinadora científica de l'Institut Menorquí d'Estudis i el director insular d'Educació. Avui celebrem no només l'inici d'un nou cicle, sinó també la consolidació de l'UIMIR com a referent acadèmic i cultural a Menorca. Durant aquests 29 anys, l'UIMIR ha esdevingut una plataforma de coneixement de gran prestigi, aportant valor al debat acadèmic i a la formació contínua de centenars de persones. La seva trajectòria és testimoni de l'esforç col·lectiu d'institucions, docents i participants que han fet possible el seu creixement i consolidació. Enguany, l'UIMIR s'obre amb el curs Arqueologia del paisatge, un recurs per entendre la relació entre patrimoni i territori, una temàtica fonamental per una illa com la nostra, que ha estat declarada Patrimoni Mundial gràcies a la seva riquesa talaiòtica. Aquest curs es convida a explorar com el nostre passat arqueològic continua modelant la nostra identitat i el nostre territori. Aquesta edició inclou una oferta formativa diversa i actual, en cursos sobre els reptes jurídics de la gent gran, la regulació de la intel·ligència artificial, l'educació sexual integral, la bufera de Menorca amb ús matemàtics i el cas de Menorca com a territori creatiu. Aquesta varietat de disciplines posa de manifest la voluntat de l'UIMIR de respondre als interessos i necessitats de la nostra societat. Només me queda desitjar-vos una edició plena d'aprenentatge i intercanvi d'idees i, com sempre, agrair a tots els docents i personal de l'UIMIR que fan possible que això siguesqui any darrere any. Doncs la paraula al director de l'UIMIR, senyor Josep Maria Fullola. Espera, posta amb aquell que és el que s'ha de gravar. Sí. Bé, jo podia fer una intervenció molt breu dient sí, perquè moltes, o pràcticament totes les coses que els que m'han precedit amb l'ús de la paraula han dit és molt del que tenia, o pràcticament tot el que tenia preparat. En primer lloc, agrair a aquestes autoritats que avui estan amb nosaltres, de les institucions menorquines, de l'Ajuntament de Mo, del Consell Insular i de l'Institut Menorquí d'Estudis, que representen la meitat del comitè acadèmic i del Consell Rector, que són els dos òrgans que dirigeixen o que trien, fan la selecció i aproven els cursos dels anys següents. L'altra meitat també ha sortit per aquí ja, són les 3 universitats que donen suport de tot tipus, suport acadèmic, suport científic i suport econòmic també a la UIMIR, que són la UIP,
la Universitat de les Illes Balears, la Universitat Oberta de Catalunya i la Universitat de Barcelona. Per tant, com que moltes coses s'han dit, no insistiré en això. Realment és un goig poder inaugurar la 29a edició de la WIMIR, ja molt consolidada dins del poble menorquí, dins de la illa, i també que aquest any, en aquest curs almenys, s'hi han apuntat gent d'altres indrets. Hi ha 4 o 5 persones que venen d'Alacant, i en molts altres cursos també tenim gent que venen de Mallorca o també de la península. Per tant, jo crec que és un reflex de la qualitat i de l'interès de la formació que s'ofereix aquí. Ja s'han esmentat els cursos, tenia jo també apuntat per aquí els altres 5 cursos que conformen aquesta edició de la WIMIR, però ja s'ha parlat de la intel·ligència artificial, de l'educació sexual, etc. I sobretot volia incidir en el que esteu fent avui aquí, que és un curs que té molt a veure amb el tema de patrimoni, el tema de l'arqueologia del paisatge, un recurs per entrar en relació entre patrimoni, etc., totes aquestes històries. El patrimoni, retrocedeixo una mica, i seré curt, no us espanteu. El patrimoni ha estat sempre, si no la pota més gruixuda, una de les més importants al desenvolupament de la WIMIR des de l'any 96. Jo mateix vaig coordinar un curs de la primera WIMIR de l'any 96 sobre un tema de patrimoni cultural i en general, no parlàvem tant de Menorca, sinó més de temes generals. Per tant, des de l'any 96 fins ara ha estat una constant. I també, sobretot, en aquests darrers anys hem incidit moltíssim en donar veu i fer visible tota la proposta de la Menorca talaiòtica, Patrimoni de la Humanitat, i totes aquestes coses les hem portat sempre d'una manera molt estricta i programant sempre elements que poguessin ajudar en aquesta candidatura que hem celebrat com totes les institucions menorquines. Dir una cosa que em sembla que també s'ha esmentat, però vull incidir-hi molt, i és que en aquesta segona etapa de la WIMIR, que va començar cap a l'any 2010-2011, fem els cursos, diguem una mica, a demanda de la societat menorquina. La societat menorquina necessita, en temes de professorat de secundària, que es faci un curs sobre les avaluacions de no sé què, les actituds a classe de no sé quantos. És a dir, la societat menorquina ens ha anat fixant en temes d'educació, en temes de sanitat. He de dir que els últims anys potser ha retrocedit una mica la sanitat, però també el tema de sanitat ha tingut molta importància, els temes jurídics, totes aquestes coses han anat estant sempre presents a la WIMIR, però insisteixo, potser el que més importància ha tingut, des del meu punt de vista, ja sabeu que jo soc prehistoriador, soc arqueòleg i toco temes de patrimoni, per tant els faig molt meus, potser d'una visió sesgada meva, doncs els temes de patrimoni s'ha procurat que siguin sempre presents en la WIMIR. Per tant, jo crec que no em vull estendre més, simplement dir les paraules que un ha vingut a dir aquí, que queda inaugurada aquesta 29a edició de la WIMIR, i dono pas ja directament al curs a la doctora Galmés, que és del Consell Superior d'Investigacions Científiques, i la WIP, que és la coordinadora del curs, i sobretot també donar la benvinguda als 3 professors, els quals ja ens coneixíem, alguns més, alguns menys, el doctor Parcero, del Consell Superior d'Investigacions Científiques, el doctor Grau, de la Universitat d'Alacant, i el doctor Picornell, de la WIP. Benvinguts a tots els que heu d'impartir el curs, i sobretot també a la motivació d'aquest curs que sou vosaltres, els que us heu matriculat, els que veniu a aprendre coses d'aquí, i que sigui el més profitós possible. Res més, moltes gràcies. I bé, moltes gràcies per haver vengut, per haver-vos apuntat en aquest curs, espero que us resulti interessant, i moltíssimes gràcies a la WIMIR per acollir-nos i per donar-nos suport en aquest curs i per els 200 emails que ens hem enviat. Moltes gràcies per tot, i també mencionar l'Agència Menorca Talaiòtica, que també col·labora a aconseguir aquest curs. I a mi m'ha tocat donar-vos la introducció a què és l'arqueologia del paisatge, què és i per què serveix. És una temàtica molt àmplia, llavors en farem 5 cèntims en una hora que tenim aquí, tot i que podríem xerrar 2 hores, 3 hores, o fer només el curs d'això, jo no tinc cap problema. Però
Normalment jo els demano als meus alumnes què és el paisatge o què enteneu vosaltres per paisatge, i clar, és un concepte molt abstracte, però que alhora empleam cada dia sense donar-me compte en mil seccions diferents. Fem una foto a un paisatge, hem vist un paisatge molt bonic, hem anat d'excursió per veure un paisatge, i el fet que l'emprem tantes vegades fa que sigui molt difícil de definir què és un paisatge o què entenem per paisatge. En realitat, hi ha moltíssimes definicions, jo crec que tantes com investigadors han tractat aquest tema, tant des de l'arqueologia, però també des de la geografia o altres ciències humanes, la sociologia, etc. Però a mi m'agrada explicar que el concepte de paisatge és molt nou i en realitat aquesta paraula prové, en primer lloc, a l'alta edat mitjana no existeix el concepte de paisatge en el món occidental, aquesta paraula no existeix, sinó se parla de locus, que en llatí és lloc. Quan s'acaba l'imperi romà i s'abandonen els grans latifundis, hi ha un procés que torna a la vegetació en el món occidental, se refan boscos, etc. I se comença a xerrar de llocs, de locus, no de paisatges. En realitat, el concepte en l'Europa occidental neix amb la idea de paisatge en el segle XV, a les grans ciutats italianes, quan els nobles volen sortir de l'aldarull de la gran ciutat i anar-se'n en el paisatge on tenen la seva vila a descansar del bullici de la gran ciutat. Per tant, és un concepte que neix des d'una elit que no té una relació amb el paisatge o amb el món que estan disfrutant, sinó que el veuen com un lloc de recreació. I l'altra arrel d'aquesta paraula és Landschaft. No surt fins al segle XVI en els Països Baixos, quan se fa tot un procés de drenatges. Segur que tota la zona d'Holanda i tal són terres que estan aconseguides a la mà, i és quan tots aquests terraplens i tots aquests moments surt la idea de Landschaft, de la terra, del paisatge, però un paisatge que ells estan creant, que no és un paisatge natural. I en aquest moment és quan els pintors holandesos i dels Països Baixos comencen a pintar paisatges per donar, per fer veure o per mostrar al públic el paisatge, el que ells han aconseguit domesticar. Per tant, la idea de paisatge és una idea de domesticació del medi, d'una reflexió que surt des de fora de la natura i d'un punt de vista que és de l'observador, no és del camperol que està treballant la terra. I a mi m'agrada molt explicar això amb aquest quadre. No sé si el coneixeu. Vos sona? No. Aquest quadre és d'un pintor que es diu Cézanne. Sí? Cézanne, impressionisme francès? Vale. Cézanne estava obsessionat amb aquesta muntanya que veus aquí, se diu el Mont Saint-Victoire, està a França, i Cézanne la pinta obsessivament, una vegada i una altra, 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 i moltíssimes més. Això només és un bocí. Però Cézanne se queixen els seus col·legues de que els camperols que viuen al voltant del Mont Saint-Victoire no el veuen. Que quan ell veu el Mont Saint-Victoire és l'expressió estètica del paisatge en la seva manera més profunda, però quan xerren la gent que viu en el Mont Saint-Victoire no veuen la muntanya. Ells veuen els camps, veuen el riu, veuen el tancat de les vaques, veuen el món que els envolta, però ells no veuen, no perceben estèticament aquesta muntanya. I això és perquè Cézanne observa el paisatge des de fora, des d'una persona que no té relació amb aquell paisatge, no coneix la seva història, no coneix les seves arrels, i els camperols veuen el camp, però no només veuen el camp, veuen el que els ha costat sembrar, o aquell any que la collita no va anar bé, o aquell moment que el riu, l'aigua no baixava igual que sempre. Llavors, és un poc aquesta idea de el paisatge com el punt de vista de l'observador de Cézanne, que pobret no en tenia, com no tothom estava xiflat del Mont Saint-Victoire.
Llavors, tenim aquesta idea de paisatge, que és una mirada, i en realitat hi ha un autor, Daniel Cosgrove, que diu que si podem observar el paisatge i ells no, és perquè ells viuen el paisatge i nosaltres no. I això és un problema, tota aquesta idea de paisatge, quan estem xerrant d'arqueologia i el que volem és entendre com tota aquella gent del passat comprenia el seu paisatge. Un paisatge que nosaltres estem veient com el somidor damunt els camps de núvols des de fora. En realitat, si jo vos demanés què fa un arqueòleg, tots pensaríeu en això, més o manco, no? És a dir, un arqueòleg que excava un jaciment, que treu una informació, que fa unes datacions, que estudia uns materials, etc. Això és arqueologia. Però, com fem arqueologia d'això? Clar, el bot és gran, però la nostra idea és que en aquest curs pugueu veure una mica com passam d'això, d'aquesta feina, en aquesta. I per què serveix i quina importància té. Els arqueòlegs, la història de com entenem el paisatge, ha vist el paisatge de tres maneres, fonamentalment. Per una banda tenim, que ara en xerrarem més, una concepció del paisatge empirista, és a dir, com una realitat ja donada, funcionalista, és a dir, com un espai passiu d'explotació econòmica o com a producte cultural. D'acord? No vos diré quina és la meva preferida, però ho sabreu d'aquí 10 minuts. L'arqueologia, des dels seus inicis, no se preocupa pel paisatge. En realitat és una preocupació bastant tardana. I els primers anàlisis que fan els arqueòlegs de paisatge són de distribució espaial, és a dir, un anàlisi espaial de com els diferents elements que trobam a un jaciment arqueològic, com això se relaciona amb les distintes activitats que se podien fer en aquest jaciment arqueològic. Això passa quan l'arqueologia comença a desenvolupar una tècnica que permet planimetriar on se troba cada un dels objectes que estem excavant, perquè les primeres excavacions, no sé si ho sabeu, però no era una excavació ordenada, sinó que buidaven el jaciment i treien les peces més guapes. En aquest cas comença a haver-hi estudis d'intentar veure, de fer una arqueologia del lloc i intentar veure com se relacionen la distribució d'objectes i de material amb activitats passades. El primer que fa aquesta idea és Binford, que és el pare de la nova arqueologia, i la nova arqueologia el que intenta és fer una arqueologia més matemàtica i més científica, per dir-ho així. I ell estudia poblacions inuit i mapatja els seus elements, com se col·loquen al voltant del foc, on tenen la foganya, on tiren els fems, etc. I després intenta veure si aquests mateixos espais els pot trobar a jaciments arqueològics. En realitat, tota aquesta nova arqueologia el que intenta connectar és les persones passades amb el seu medi ambient, és a dir, d'un punt de vista ecològic, de veure quin efecte tenen les persones sobre el territori que ells ocupen, però també quin efecte té el territori sobre les persones. Amb un punt de vista d'allà on vius determina, de certa manera, com ets. Sabeu què és aquesta foto? Pot ser les mètodes? Sí. La foto aquesta, que sembla un paisatge natural, en realitat és un paisatge que està completament fet pels homes, són les restes de mineria de les mèdules, que són unes mines romanes. I la meva pregunta ara seria, creus que hi ha algun paisatge 100% natural encara al món? El bosc de Guanovich a Polònia. Bueno,
A lo millor és l'única, és la primera vegada que me diuen això. Normalment la gent me diu l'Antàrtida i és en plan, no. Nope. Tenim una col·lega que escava coses a l'Antàrtida. Els boscos aquests, no sé si és l'illa de la Gomera, o no sé quina illa és que té un bosc indigent Està de la Silva. molt humanitzat. També està Molt humanitzat. El que passa que a vegades, com en aquest cas, si tu no sapiguessis que això són les mèdules, tu passejaries per allà i dius, oh, quina natura més guapa. Bueno, natural. Per altra banda, tota aquesta nova arqueologia també intentava correlacionar les relacions espacials amb relacions humanes, val? Però ja veurem que té els seus problemes. Què passa a partir d'aquest moment? Tot això són els anys 60 i se comencen a desenvolupar perspectives d'estudiar les coses que hi ha de fora del jaciment, que és revolucionari, és a dir, ja no tenim el jaciment tancat, sinó que se comencen a fer perspectives que se diuen off-site, com de distribució del material arqueològic, com realització de prospeccions, anàlisis dels patrons d'ocupació, anàlisis de formació del paisatge antròpic, i el que s'estudia sempre és la tensió entre els recursos i la població, és a dir, com la població que vivia allà emprava recursos naturals i quins límits tenen els recursos naturals per fer que a lo millor tinguin un efecte sobre el nivell de desenvolupament o el nivell econòmic d'aquesta població. Però a poc, ja a partir dels anys 70, 80, 90, comencen a sortir nous mètodes que en principi no estan fets pels arqueòlegs, però els arqueòlegs són molt espavilats i començàvem a emplear coses com prospecció geofísica o imatges aèries i de satèl·lit. També se comencen a realitzar més prospeccions per veure si hi ha materials arqueològics a de fora de lo que nosaltres teníem delimitat damunt el mapa com a jaciment arqueològic. I comença a haver-hi també un inventari públic per a la catalogació del patrimoni. És a dir, els diferents països d'Europa comencen a fer lleis que diuen que quan se fa una obra i se troben restes arqueològiques, aquestes s'han d'excavar i s'han de documentar. Revolucionari. Això fa que hi hagi tot un desenvolupament de l'arqueologia d'urgència, que s'anomena arqueologia d'urgència, degut al creixement urbanístic i de les obres públiques. Sobretot a partir dels anys 80 i dels anys 90, que segur que és el boom de la construcció, que se fan moltíssimes carreteres, ferrocarrils, etc. I quan més construeixes te'n dones compte de que els jaciments arqueològics que tu pensaves que tenies controlats resulta que n'hi ha molts més de lo que tu te pensaves, hi ha moltíssimes més restes arqueològiques de lo que se pensaven que hi havia a un territori. Tota aquesta anàlisi espacial, en realitat, el que estava estudiant era l'articulació d'assentaments, sistemes d'assentament i els seus entorns naturals, és a dir, intentar entendre, per el que jo us deia, les conseqüències espacials de l'activitat dels homes en el passat, com els homes afectaven l'ambient i com l'ambient afectava les comunitats humanes. I se comencen a desenvolupar analítiques pròpies que tenen un raonament econòmic dels patrons d'assentament. Per exemple, anàlisis de conques visuals o anàlisis de captació de recursos, és a dir, com de gran ha de ser un territori per sostenir la població d'aquest jaciment que jo penso que hi devien viure més o menys 100 persones, com de gros havia de ser el territori d'aquesta població per sostenir en aquesta gent i quines són les fronteres entre el teu territori, que teva i que meva. Se comencen a fer tota una sèrie d'estudis estadístics sobre això. Que algú m'ho pot dir què és això? No té trampa. No té trampa, en sèrio. Podeu dir-me la primera paraula que se m'haurà vengut en el cap. Una muntanya, que sí? És una muntanya, no? Jo diria que és una muntanya. Vamos, si els ulls no m'enganen, jo diria... Potser, si pensàveu, si sou un poc existencialistes, no és una muntanya, és una foto d'una muntanya. Bueno, vale.
Que algú m'ho pot dir què és això? Ah, ha, ha. Podeu aixecar les mans que sou de Menorca, per favor? Quants heu pensat muntanya i quants heu pensat el toro? Aixecau la mà. Quants heu pensat muntanya? Quants heu pensat el toro? Això és una muntanya sagrada per als aztecas. No sé si està a Mèxic, és un volcà extingit. Això és el toro, no arriba a muntanya. Si li demanes a un geògraf, no ho diguis mai a Menorca, jo no ho he dit, és una muntanya. Vale? Hi ha qualque mallorquí a la sala? No hi ha cap mallorquí a la sala? Bueno, ja. El paisatge no és neutre, és a dir, nosaltres no reconeixem què és això perquè no tenim el coneixement o la història en aquell lloc. Però això ningú me dirà és una muntanya a Menorca, me diran és el toro, i evidentment que és el toro. Quina és la diferència entre un i l'altre? Que un el coneixem i l'altre no. I si nosaltres estudiàvem el món a partir de totes aquestes coses racionals, és a dir, la distància entre que teva i que meva està en el punt enmig, doncs perdem això, el fet de que el paisatge no és neutre, sinó que té històries, té coses, té noms, té llegendes, té imatges, té experiències viscudes, i totes aquestes capes les havíem perdudes. Per exemple, el Puig de Randa, no sé si ho sabeu, però no és un puig, és un gegant que va intentar dur terra de l'Alguer cap a Cabrera i li va caure a la terra i la Senaia va fer caure el Puig de Randa. I és una de les llegendes que expliquen la forma del Puig de Randa. O, no sé si ho sabíeu, però dins el Puig de Randa hi ha 4 columnes que sostenen el món. 3 estan trencades i la darrera està croada. Això és el que se deia a Mallorca, fa molts anys. Llavors, esclar, a Mallorca el Puig de Randa o a Menorca el toro no són una muntanya buida de significat, sinó que tenen tota una sèrie d'històries, de llegendes, d'imatges que ens mostren que això, que el paisatge no és neutre. I els arqueòlegs, a final dels 80 i dels 90, se'n comencen a donar compte que el registre arqueològic també és un producte de les relacions humanes i d'entendre com les persones s'involucren amb el seu entorn de distintes maneres i en distintes pràctiques socials. És a dir, que el paisatge no és neutre i l'estem estudiant com un espai passiu d'explotació econòmica. No funcionava. En aquest moment, a principis dels anys 90, surten tota una sèrie d'autors que comencen a intentar explicar el que és estar dins del món. I en això és el que l'arqueologia, parlam d'arqueologia del paisatge. Fins en aquell moment estem parlant d'arqueologia espacial, arqueologia del territori, i ara s'emplega aquest concepte de paisatge de forma aposta, primer per diferenciar-se de tota la trajectòria anterior, però també per posar aquesta experiència emocional, cognitiva, perceptiva d'estar en el paisatge i d'estar en el món. Llavors, el paisatge se converteix en el medi i el resultat de l'acció humana i se necessita l'experiència de caminar per ell, de percebre-lo, de s'entendre-lo, per poder experimentar-lo i poder estudiar-lo. És a dir, a partir d'aquest moment entenem que el paisatge conta, o més bé és en si mateix, una història i que constitueix un record persistent i un testimoni de les vides i els treballs de les generacions passades i que és el món conegut per les persones que l'habiten, que viuen en el lloc i que viatgen entre els camins que el connecten. Per tant, si jo fins ara teníem el Mont Sant Victoire, una mica que estava buit de gent, aquí tenim un paisatge que està habitat i que està ple de gent que fa coses. Llavors, aquí me podríeu aturar i me dieu i per què serveix estudiar això? És que per què serveix estudiar el paisatge? Teniu alguna idea? Ja hem arribat fins aquí? Per conèixer la gent. Exacte, però sobretot per conèixer la gent. Perquè
tu no pots explicar com és un menorquí sense entendre Menorca. No? És a dir, tu pots dir tu pots dir a Maó que Ciutadella és més guapa que Maó. I això no s'explica sense la relació i la vinculació i la història que tenen tots els menorquins amb el seu paisatge i amb el seu territori. D'acord? Llavors, per què serveix estudiar el paisatge en el passat? Pues és intentar de totes les maneres que puguem estirar el fil, entendre pues, quines eren o quines podrien haver estat, més ben dit, les històries, les memòries, les connexions d'aquesta gent del passat cap en aquest món. D'acord? És a dir, estudiar el paisatge en realitat el que estem intentant és entendre com la gent del passat mirava el món i aquesta mirada, més vegades que no, és molt diferent de la mirada que tenim nosaltres. Per què? Perquè nosaltres som aquells caminant damunt els nígols, som en Cézanne, val? I nosaltres sempre mirem des de fora. Llavors, la nostra feina com a arqueòlegs és intentar no entendre, no ser en Cézanne, no intentar entendre el paisatge des de fora, que és molt guapo, sempre. O sigui, tenim unes fotos espectaculars, molt més guapes que estudien ceràmica, vos he de dir, però el que volem intentar és intentar comprendre no quina és la nostra mirada, sinó quina era la seva mirada cap en el paisatge. I això ens pot donar tot un seguit de pistes sobre com entenia aquesta gent del món, com entenien les relacions, com se relacionaven amb els seus veïnats, com se relacionaven amb el que nosaltres entenem com a la natura, etc. Llavors espero que fins aquí vos hagi convençut que aquest curs serà superinteressant. No? Vale. El mateix. Els paisatges tenen, encara que no ho sembli, una petjada humana que necessitam o que hauríem de poder resseguir i intentar entendre. Un dels elements que ens agrada més estudiar a la gent que estudiem paisatge, he fet molta via, és l'arquitectura. No construiràs el mateix si fa calor que si fa fred, que si tens pedres al voltant com els teleòtids, que si tens fusta com els que vivien a Escandinàvia, que no tenen pedra. Però hi ha alguna activitat humana que canviï tant el món com un edifici? Perquè aquesta foto és preciosa, però a on vosaltres vos fixeu és, normalment, és l'edifici aquest d'aquí davant, val? O a tot això d'aquí i les torres aquestes precioses que hi ha aquí en el fons, no les veus? Que canvien completament el perfil del món, d'acord? I a damunt això és un món en si mateix, perquè allò allà fora és Magaluf. Vale? Que no sé si ho coneixeu, preciós, no hi ningú mai. Llavors, si us hi fixeu, són aquestes construccions les que canvien el perfil del món. Si bé aquí tindríem dubtes per saber si aquí hi ha hagut persones o no n'hi ha hagudes, d'acord? Hauríem de conèixer que això són les mèdules, aquí no tindríeu cap problema a dir-me on està la gent dins d'aquest territori. No? Per això, l'arquitectura s'entén a vegades com una forma de domesticació del paisatge, però també de fer a les persones i les comunitats humanes presents en el territori. I és una cosa relativament recent, perquè no és fins en el neolític, quan les comunitats humanes comencen a construir edificis, d'arquitectures, que no siguin efímeres. Que no sigui una cabana que se desmuntarà d'aquí 6 mesos o d'aquí un any, sinó que comencen a construir coses que estan fetes per durar. Si ho veus, la manera que nosaltres ens anem apropant o allunyant d'aquestes arquitectures canvia el que veiem i com ho veiem i com nosaltres experimentam aquest paisatge i aquest espai, d'acord?
Això són unes fotos que li vaig donar una càmera a un nen de 8 anys i li vaig dir, fes les fotos que vulguis. I m'ha fet tota una seqüència d'ella, però pansa en el puesto. No hi havia ni una foto dels arbres, 0. I això que volia anar a veure animals. Tots aquests edificis que estan fets per durar és el que nosaltres parlam de monumentalització arquitectònica, és a dir, de monuments o d'elements que estan, arquitectures que estan fetes per ser visibles o per mantenir-se en el temps, d'acord? I parlam d'espais amb una certa envergadura o una certa significància social o, I aquests monuments permeten entendre els processos de canviar el món, de fer que les comunitats humanes tinguin espais amb els que elles se reconeguin en el territori, transformen la manera que nosaltres ens relacionam amb el món, d'acord? No és el mateix viure a un lloc, a Menorca, que viure enmig de Ciutadella. La teva percepció del món i la teva relació amb el món canvia. I ens mostren l'alteració constant humana i no humana del paisatge. Hi ha autors que diuen que l'arquitectura són elements que fan que el món d'aquestes comunitats fos possible i que el món que elles havien pensat no hagués estat possible o no hagués estat materialitzat sense aquest tipus d'arquitectura. Podeu pensar, per exemple, Stonehenge. Nosaltres no tenim punyetera idea de per què serveix. O sigui, potser si ha escrit el mateix sobre Stonehenge que sobre tota la resta d'arqueologia del món, menys manco estan 50-50. Ara bé, la comunitat que va construir Stonehenge i les subseqüents que el van emplear, que hi van anar, que va estar dins les seves vides, el món que elles vivien quan estaven allà no hagués estat el mateix si allò no hagués existit. Sí? Ara bé, nosaltres, que no tenim ni idea de per què serveix, dius, molt guapo. No sé el que és. Podem parlar fins i tot del poder dels monuments, és a dir, de quines són les característiques que fan que aquests espais atreguin a la gent i vagi tornant la gent durant generacions i si facin canvis, se construïsqui una mica més, jo ara canvio això, jo ara canvio l'altre, i cada vegada tenen unes històries molt complexes. Per què? Perquè són aquestes arquitectures que fan que tu vagis en aquest món que està construït perquè té una memòria, té una història, té un nom, té unes relacions socials, etc. Tot el que dèiem abans. Me podeu dir què és això? La catedral de Ciutadella. La catedral de Menorca, alerta, cuidao, Clar, jo això si ho mostra a Anglaterra no tenen ni punyetera idea de lo que és, òbviament. L'Iglésia de Sineu, gràcies. És Artàs, el meu poble, el poble més guapo de tot Mallorca, vale? I això és Felanitx perquè pensava que n'hi havia una lota que vendia de Felanitx. Què passa? No tenim cap problema en dir que això és la catedral de Ciutadella o la catedral de Menorca, alerta, cuidao, vale? Tots sabem que la Ciutadella és una incompresa. Per què podem dir que això és la catedral de Ciutadella? I en canvi ens ha costat més trobar que això era Sineu, menys el Llorenç. Perquè la coneixeu, perquè sabeu on és, perquè heu anat, perquè heu fet festes, perquè l'heu viscuda, perquè tot Ciutadella gira al voltant d'aquest espai, no? Un poc perquè la coneixeu. Jo pensava que aquesta tindria més ganxa, però veig que del centre de Silla no n'hi ha molts.
Que algú m'ho sap dir el nom d'això? Clar, l'arqueologia, el que nosaltres volem entendre és que si bé aquí no tenim cap problema per reconèixer què és, qui va, quan s'hi va, quines històries té aquell lloc, per què és important, no? Vull dir, Irene, tu vas a missa a la catedral de Ciutadella? No hi vas, que no? Veus? Ni per Sant Antoni o alguna cosa així, ni per Nadal, ni... Veus? Ara, heu vist mai les imatges aquestes d'IV3 de l'Església de Manacor el dia de Sant Antoni? Que està plena de gent, plena d'adolescents que no han tocat l'església en tot l'any i no la tornaran a tocar en tot l'any fins l'any que ve. Saps? Per què? Perquè aquests al·lot, aquell puesto és on se celebra Sant Antoni, no té res més. Però el fet de que s'hi celebri allà i no a una altra banda, pues, té una sèrie de raons, té una sèrie de tradicions, té tota una història darrere, etc. El que diferencia que nosaltres puguem reconèixer això, o que jo sàpiga que quan veig això i ha arribat a casa tia i la puc telefonar que tiri l'arròs, és el fet de que nosaltres tenim el bagatge cultural i el bagatge social per entendre aquesta arquitectura, per comprendre-la, perquè forma part de la nostra història, però no tenim el bagatge cultural per entendre aquesta. I, en realitat, si demà tinguéssim una invasió a Menorca i llevássiu tots els cartells de totes les carreteres, tindríeu qualque problema per arribar a Ferreries o al Mercadal o a Sant Climent o a Ciutadella? No? I quan passeu per Ferreries, ja estic a mitjan camí. No? Clar, a mi me passa en Cineu, doncs a vosaltres Ferreries. Els cartells no són per vosaltres, perquè vosaltres coneixeu aquest territori, l'enteneu, enteneu les seves fites, enteneu els seus racons. La nostra tasca o la nostra missió és intentar començar a comprendre com tots aquests referents, tots aquests espais funcionaven com a llocs de memòries, d'històries, de comunitats, de creences, de vida d'aquestes comunitats passades. Però, òbviament, nosaltres no tenim aquest coneixement, no és algo que ens envolti cada dia i llavors és el que hem d'intentar estudiar a partir de tota una sèrie de mètodes i una sèrie de tecnologies que ja veurem. Després tenim el que anomenem monuments naturals. Aquest el coneixeu? Exacte, aquest és molt famós. Clar, el problema dels monuments naturals és que o tu tens molt clar que aquesta muntanya era especial per la gent que vivia aquí, o pots fer com en Cézanne i inventar-te un Sant Victuari i muntar-te la pel·lícula de que això és superimportant i és superguapo en cada lloc que tu trobis que té una rellevància estètica. Però sí que hi ha llocs arqueològics on aquesta relació s'ha pogut documentar de manera molt clara. No sé si coneixeu aquesta foto, són els dolmens d'Antequera i són patrimoni mundial perquè no tenen l'orientació de tots els dolmens, sinó que tots miren en aquesta muntanya que se li diu Peña de los Enamorados, perquè té un perfil, veus la cara de la muntanya, no? El que jo vos deia, el paisatge no és neutre i el que hem de fer és intentar trobar totes aquestes històries, no per nosaltres, perquè les nostres són més fàcils, sinó per totes... Bé, són més fàcils, excepte si anem per tot el món mirant Google Maps així, que ho feim tots. Però intentar trobar-les per el passat. Com ho feim en això? Sense voler trepitjar la classe de després. El que feim moltes vegades és traduir de paisatge a mapa. I jo tinc dues preguntes. Tot el que hi ha un mapa està en el paisatge? Tot el que hi ha dins un mapa està en el paisatge? És a dir, si tu veus una carretera dibuixada a un mapa, te pots fiar normalment que això està a la realitat? Sí, no? És al revés.
tot el que està en el paisatge està un mapa? No. Els mapes, per qüestions d'economia del llenguatge, són versions simplificades i reduïdes de la realitat. Per tant, quan nosaltres vos mostrem mapes arqueològics, vos estic mostrant una petita part de la realitat d'aquesta gent, però no vos estic mostrant tota la complexitat de les coses d'aquestes comunitats. En realitat, hi ha una història de Borges, si no m'equivoc, que intenten fer un mapa tan precís d'un país que al final el fan a escala 1. És a dir, que el mapa és tan gran com la realitat. I, clar, no és molt útil. I aquest fet de que nosaltres mirem les coses a través de mapes ens fa una altra vegada sortir d'aquesta realitat, simplificar-la, fer-la més comprensible, intentar dibuixar-la d'una forma més esquemàtica i ens canvia la percepció que tenim del món. I en realitat no. Jo crec que la feina de l'arqueòleg, del paisatge, és a partir de mapes intentar entendre els llocs que eren importants per a les comunitats del passat, entendre com funcionava el paisatge de la comunitat del passat, per al final intentar entendre com eren les persones i quina mirada tenien en el passat. I això espero que ho puguem veure a partir dels exemples que tindrem en aquest curs. I la primera sessió ja està. Gràcies.